La Set Joan Bofill, com estàs? Bona tarda. Molt bé, Anna, bona tarda. Hi ha fotografies que parlen soles. Rius secs, arbres apuntalats, mars de plàstic, vistes aèries farcides de piscines, ciutats turístiques com Benidorm. Totes evidencien l'erosió que pateix Espanya, la creixent desertificació, i totes tenen una herència, la manera de fer del franquisme, l'anomenat miracle econòmic, que es va traduir en turisme massiu, construcció desbocada, proliferació de preses. Para dar trabajo y pan en tierras de Castilla, Navarra, Aragón y Cataluña, se ha construido el Pantano del Ebro, y el vecindario de los 11 ayuntamientos del Partido Judicial de Reynosa acoge con el mayor entusiasmo la llegada de su excelencia el jefe del Estado, que acude para dar paso a las aguas aquí irregulares. D'aquí que aquestes fotografies formin part del projecte fotogràfic Eroding Franco, que s'exposa aquests dies al Centre Cívic Patí Llimona de Barcelona i que ha estat premiat amb la beca Joana Biarnés per a joves fotoperiodistes. Sí, el seu autor, el periodista i fotodocumentalista Jordi John, ha recorregut durant 9 mesos diferents escenaris de Màlaga, Almeria, Múrcia, Alacant, Mallorca, Tarragona, Barcelona, Madrid, demostrant en tots que, més enllà de culpabilitzar el canvi climàtic de l'entorn que tenim, també cal mirar enrere per entendre el per què, a finals del segle XXI, el 80% del territori espanyol s'enfrontarà a greus impactes per la desertificació. Jordi Mir, com estàs? Hola, bona tarda. Tu i jo hem anat a l'exposició. El primer que em vas dir és tinc tants temes, tantes preguntes. La primera impressió quina va ser veient Eroding Franco? La primera impressió pot ser de sorpresa, perquè segurament les persones que ens escolten, si els diem Franco i desertització o Franco i canvi climàtic, diran, ara, de què ens esteu parlant, no? I després veus ràpidament, quan comences a passejar per alguna cosa que són més que fotografies, perquè hi ha fotografies, però hi ha treball en documentació, hi ha uns muntatges que a mi em sembla que són molt interessants. El que ens estan presentant és una invitació a viatjar al passat per entendre com hem arribat fins aquí. I això té a veure amb el franquisme i amb les dècades que des d'aleshores fins ara han passat. Jordi John, autor del projecte Eroding Franco, erosionant Franco, seria la traducció bona. Com estàs? Sí. Hola, un plaer ser aquí amb vosaltres. L'ha definit bé? El que descobrirem és per què mirar el passat si pensem que tot té culpa del canvi climàtic ara pel que vivim. Sí, totalment. Hem rebut aquestes idees, no?, idees tan potents com el turisme de masses, com l'agroindústria, el sector constructiu que alimenta el turisme de masses, i no les hem qüestionat prou. Ara sembla que són vigents, però les hem alimentat tant que, bé, ara són un monstre. I crec que és un monstre ara que dona molta por. Crec que la desertificació, que seria la definició de perdre terres fèrtils per convertir-les en àrides, crec que el projecte Eroding Franco va més enllà i que tracta aspectes molt deshumanitzants que ens afecten totalment, no? Com quins? Posa exemples. Doncs hi ha una història, un dels muntatges de l'Expo, que és el Parc Aqualand de Torremolinos. En aquest espai, durant la Guerra Civil, va haver un camp de concentració de treballadors. Un camp de concentració franquista. Sí. I treballadors que van construir part dels inicis de l'aeroport de Màlaga, que avui serveix pel que serveix, sobretot. I avui en dia, doncs, és un parc aquàtic. I aquesta conversió, és a dir, aquesta erosió de la memòria, és passar d'un espai que hauria de ser un lloc de culte, no?, de memòria històrica, doncs hi ha un parc aquàtic, un lloc destinat a un espai recreatiu d'aigua, al turisme massiu, no?, en definitiva. I aquesta història jo crec que encapsula bastant bé l'ànima del projecte. A tu, Jordi, et va sorprendre la fotografia de l'Alzina. Aquesta és una de les que m'ha cridat més l'atenció. Sí, és una alzina antiga de... La més antiga, l'arbre més gran d'Andalusia. De la vall del Manzora. I que és un arbre imponent, i tu podries pensar, està com apuntalat, i potser en altres llocs del món hem vist, recordo estar, per exemple, al bosc de Sherwood, i ara també una apuntalada en aquest cas perquè és tan immensa que... O el Pi d'en Xandri, aquí a Sant Cugat. El propi Patí Llimona té un arbre apuntalat allà. És veritat. Però clar, aquesta està apuntalada per alguna altra cosa.
I aquesta és la dimensió tràgica que potser està bé que ens l'expliquis. Sí, és una d'aquestes fotografies en les que jo he intervingut, perquè hi ha un... Bueno, no l'explicaré, però és una... Hi ha spoilers amb fotografia, veig, també? Clar, sí, totalment. I és una foto creativa, és un retrat d'un arbre. Hi ha altres fotos d'arbres a l'expo perquè sabent que Franco també tenia quelcom amb els arbres, no? amb els monocultius. Hi ha alguna cosa bastant feixista en el monocultiu de les plantes. És una cosa que m'he anat donant compte també en l'agricultura intensiva, per exemple. I la foto de l'arbre de l'enzina de l'Almanzora, allà a Almeria, doncs és una història d'una mort, d'un retrat d'una mort, d'un ésser viu que s'està morint. Hi ha una fotografia que també jo et volia preguntar si està trucada o és realment així, és una vista aèria. Ara em sap greu per si estem fent spoilers, però aquesta és la que encapçala l'exposició. És una vista aèria on es veuen piscines. Una de les piscines és la península Ibèrica, amb la forma de la península Ibèrica. Existeix aquesta piscina? A Torrevieja, sí. No hi ha, o sigui, com a periodista no hi ha cap tipus d'intervenció a nivell de Photoshop, hi ha muntatges, però té aquest rigor periodístic i també científic. Hi ha coses creatives, però aquesta piscina és real. I la vaig trobar doncs, perquè em va arribar un vídeo d'una influencer que va anar un dia a la tarda allà a banyar-se, a passar-ho bé, i sé que a Portugal és la piscina pels nens petits. Sí, està delimitada, però des de dalt es veu perfectament la península Ibèrica. Què volies expressar amb aquesta fotografia de les piscines aèries? Més enllà de la piscina de la península Ibèrica, que es veu, està envoltat també d'altres complexos de turisme i de segones residències que tenen moltes piscines també, està envoltada de piscines. I Espanya és un país on hi ha una piscina per cada 35 habitants i això està molt lligat al turisme massiu i també aquesta concepció recreativa que tenim sobre el Mediterrani, en general sobre l'Estat. I bé, doncs tracta de parlar de tot això, no? L'aigua és un element també protagonista en la història. L'aigua és vida, no? Però en aquests casos, i les piscines les imaginem amb canalla plenes de vida o influencers que van a fer-se selfies que després ens arriben, però clar, tu ens planteges com en un espai especialment àrid, amb problemes de sequera, encara estem en sequera, encara que molta gent ho pugui oblidar, i el Jordi Carbó ens va recordant que si no plou tindrem problemes. Doncs clar, tenim un munt de piscines plenes, que després a l'estiu tenim un moment de debat sobre què fem, però ens presenten un model que hem seguit que té greus problemes, no? Sí. L'aigua i la no aigua també és protagonista, és cabdal en la història. I una altra història que m'agradaria destacar, que també té a veure amb la memòria i amb aquest component deshumanitzant d'Erudin Franco, és la història d'Argosino, que va ser un poble que als anys 60 es va decidir inundar, no?, en favor d'un projecte hidroelèctric. Ara és un dels pantans més grans d'Espanya, la presa de l'Almendra, a Castella i Lleó. I els seus habitants, exhabitants, que estan repartits per tot arreu, m'expliquen que van a visitar els seus familiars que estan enterrats sota l'aigua. Quan hi ha sequera, l'aigua baixa, i van a visitar, per exemple, a Teresa, que va visitar la seva mare, que em diu, mi madre està bajo l'aigua. I això també, per mi això també és desertificació. És una desertificació més espiritual, però que té a veure amb els recursos hídrics, que té a veure amb les nostres terres, no? Com se t'ocorre fer aquesta feinada en 9 mesos? I per on vas començar? És a dir, com la comences a imaginar i com ha estat després plasmar-la en aquesta exposició? Bé, és veritat que la beca de la Joana Birnés són 9 mesos, però ja jo portava 2 anys, una mica més, perquè vaig començar també a treballar amb National Geographic, que em va donar una beca important, i vaig començar a desenvolupar històries sobre la desertificació, històries humanes sobre la desertificació. Erudin Franco encara no existia, i Erudin Franco realment és un procés d'intel·lectualitzar i
doncs, lligar caps i reflexionar sobre tot això, sobre totes aquestes històries. Però tu ets molt jove, no, o sigui, has hagut de fer història, vull dir que no vas viure. Clar, clar. I has hagut de fer, suposo, una feina forta d'arxiu. Sí. De fet, hi ha moltes imatges que hi ha arxius hiperposats sobre, i aquests arxius són científics dels anys 60, 70 i fins i tot algun dels anys 50 que ja explicaven que Espanya s'estava dirigint cap a aquesta trajectòria de tantes complicacions a nivell mediambiental i també social. Hi ha alguns investigadors com James J. Parsons que ja apuntaven que Espanya tindria això del turisme massiu tindria repercussions per a Espanya. I això també em va sobtar molt, no? Que no parlem, o sigui, no ens prenem en sèrio els científics, que són gent molt avançada i que tenen molt a dir. I crec que a Hereu d'Infranco també tracto d'explicar això. Nosaltres ens prenem seriosament els científics. D'aquí una estona tenim un espai que es diu Ciència i Connexions, però tens molta raó. Aquest apunt a mi em sembla que és una de les grans aportacions de l'exposició, perquè moltes vegades quan parlem del canvi climàtic, la crisi ecològica, una part important de la població, i no penso necessàriament en la gent jove, penso també en gent adulta, pensa que això és una cosa recent i que ens ha començat a passar ara. Però els primers articles que ens parlen, per exemple, de com pot ser de greu el camí que estem iniciant, venen de lluny, venen dels anys 60 i dels anys 70, i l'exposició jo crec que ho mostra bé amb algunes imatges que has muntat, amb algunes primeres pàgines d'algun article acadèmic, no?, on apunta, o fins i tot alguna gràfica que utilitzes en què compara la creació de turisme de masses a la costa i la desertificació de l'interior. I jo crec que aquí hi ha un punt important a pensar, més enllà d'aquesta exposició, i aneu a veure-la, però és com això que ens està passant no és nou. I hi ha gent que fa dècades que ens ho diu, i ens ho hem de prendre seriosament ja. Aquesta exposició crec que pot ajudar a conscienciar, però això jo crec que és el que hem de tenir més clar. Aquest és el missatge que voldries que sortís de l'exposició, de la gent que hi va? Sí. És que realment, és una història desesperançadora, realment, no? Perquè retrato un fet que hauríem d'haver evitat ja fa temps, i no s'ha fet, són idees que ens venen del passat, no les hem qüestionat, i ja formen part total de la nostra vida, i no sé si el... Ets pessimista, eh? Bueno, he investigat molt. Llavors, en aquest sentit, doncs... Hem fet tard. Sí, estem fent tard, sí. Però, jo simplement sóc un missatger, en aquest sentit. I d'aquí Hereu d'Infranco, no? Sí. Com imagines aquest territori que has recorregut d'aquí 50 anys? Doncs jo estaré allà per documentar-ho. Això ho sé segur, és un projecte per mi de vida, perquè això continuarà i hi haurà més i més històries humanes i interessants sobre la desertificació, i jo estaré allà per explicar-les. Com serà el litoral mediterrani o el sud-est? Probablement el sud-est es faci més gran, i aquesta Espanya àrida que teníem els spaghetti westerns fa unes quantes dècades, ja hi ha zones, de fet, així. Sí, es faci més i més gran, no? Però això de l'Hereu d'Infranco va més enllà d'un aspecte mediambiental, que va sobre les nostres vides, que són idees que ens han deshumanitzat profundament. Jordi John, doncs, felicitats pel projecte Hereu d'Infranco. Aneu-la a veure, es pot visitar fins al 15 de març al Centre Cívic Patí Llimona. Està molt ben organitzada, i és molt bonic, i el Patí Llimona en si, i val la pena estar-s'hi i llegir, perquè és molt important el que està escrit, no? Sí, perquè les fotografies no tenen només un peu de foto. Hi ha alguna cosa més, i val la pena, no és una exposició especialment llarga, que no ens ocuparà molta estona, però val la pena anar-hi, veure les imatges i també dedicar uns minutets a llegir tota la documentació, la informació que ens heu preparat. I és una sort que segueixis,
que això ho vagis documentant. Sí, sempre es necessita finançament per dur a terme projectes com aquest, perquè has de viatjar molt, li has de dedicar molt de temps i sempre estic, doncs, això, a remolc una mica del... De beca en beca. Bueno, en aquest sentit sí, perquè té aquest component una mica tràgic i com a mínim, bueno, que sobta, no? Com tu deies, que és controvertit i a vegades és difícil trobar finançament i ressò. Però per això estic molt content d'estar aquesta tarda aquí. Doncs sort i encerts. Molt bé. Jordi John, moltes gràcies. Mir, tu no marxis, que tenim Ciència i Connexions d'aquí res.